Ah, sí, ara. Hola, què tal? Bones. Hola, què tal? Se'm sent bé? Sí, no? Bueno, vale.
Doncs, bueno, aquí estem un altre cop. Avui tenim en Martí i en Marc. Són de Verificat, un projecte que s'ha unit fa poc a Neurones Fregides, i ens explicaran una mica què és això de Verificat i bueno, i el que surja, no? Si us voleu presentar una mica. Perfecte. Digues, Martí, Marc. vols començar tu? No, tira. Bueno, doncs, què tal? Bona tarda a tots. Sí, jo sóc el Marc. Vaig començar fa uns 8 mesets o així a Verificat quan vam obrir la secció de ciència i portem doncs, desmentint rumors sobre la Covid-19, sobre les vacunes, sobre immunitat, etc. des d'aleshores. I res, estem molt contents d'haver-nos unit a Neurones Fregides, que, jolín, quan veu sortir us vam veure de seguida i vam dir, jolín, hem de ser part d'aquest projecte tan xulo i aquí estem. Jo sóc el Martí, jo porto una mica més de temps que el Marc ha verificat i vaig arribar-hi al juny del 2020, enmig de la pandèmia, i jo em dedico des de fa mesos més al tema polític, a la verificació política, del discurs polític, d'entrevistes, Parlament, etc. Però sí que als meus inicis, abans que el Marc arribés amb l'Andrea, que és l'altra persona que fa l'equip de ciència, i es dediquessin 100% a la ciència, vaig haver de fer alguns temes de ciència, així científics, més doncs, del que hi havia sobre la taula durant l'estiu del 2020, tot i que el Marc és l'expert en ciència i en aquests temes hi serà ell qui en pugui parlar de manera extensa, però bé, jo també vaig tenir aquest passat una mica científic fa uns quants mesos i molt content de ser aquí amb vosaltres i de compartir el projecte perquè a vegades això està molt bé fer la nostra feina, però és important també poder-nos explicar i que la gent també ens pugui preguntar, perquè també som un projecte que va creixent a poc i que la gent si té preguntes i vol fer-nos-les, doncs que ens les pugui traslladar al xat i llavors amb el Marc anirem contestant tot el que aparegui. Super. Pues, no sé, si voleu començar a explicar, bueno, una mica què fa Verificat, com feu aquest fast-checking. No ho sé. Bé, verificat, jo si vols, Marc, començo pels orígens, que és el que té més a veure amb la política, i després el Marc us parlarà més del tema científic i del tema educatiu, que també és un pilar fonamental per Verificat. Bàsicament, Verificat va sorgir el 2019 en el marc de la campanya electoral de les eleccions municipals de Barcelona, de fa ja 2 anys, quan va ser escollida per segon cop a la Colau com a alcaldessa, i llavors es va centrar a fer vigilància i fact-checking i verificar el discurs polític de la campanya electoral, dels debats, dels mítings, de les entrevistes que hi va haver als diferents candidats a les eleccions. Llavors, el projecte, clar, això va ser el 2019, va anar, diguéssim, produint el seu contingut. La pandèmia, evidentment, com a tot arreu al març del 2020, va afectar moltíssim el que s'estava fent i a partir del juny del 2020, a poc el projecte comença una nova fase, va creixent i llavors ara, bàsicament, per entendre la ciència de verificat, s'ha d'entendre, jo crec que amb 2 pilars i dins d'aquests 2 pilars hi ha diferents branques, no? Dins del tema de fact-checking com a tal, que tenim el tema polític i el tema de ciència i de salut, que és el que el Marc té més per la mà, i dins del tema polític també vinculat a les migracions i al discurs d'odi, que també intentem verificar i tenim un especial dedicat a les migracions. I després la segona pota, de la qual el Marc també, que és una persona pluriempleada i que té molts tentacles i que sempre arriba a tot arreu, també n'és responsable, és el tema de l'educació, perquè la nostra filosofia i la nostra manera d'entendre la nostra feina és que no només hem d'existir per fer fact-checking, per verificar allò que trobem al discurs polític, a la xarxa, a la ciència, sinó també poder compartir això amb la gent, ja siguin alumnes, sigui gent jove o gent gran, perquè tenim també aquestes dues branques, i, per tant, educar també en aquests valors del fact-checking, d'intentar combatre aquesta desinformació des de baix, des dels fonaments, perquè la gent també tingui eines i recursos per poder enfrontar-se a aquesta desinformació i tenir senyals d'alerta de dir, aquí això potser no és veritat, aquí potser hi ha alguna cosa que morinyola, bàsicament. Llavors, Marc, si vols aprofundir una mica més en el tema de la ciència i de l'escola. Però abans, perdó, Marc, que ens pregunta Antoni, què vol dir verificar? En plan, què seria verificar? Què és per vosaltres verificar? Com ho definiríeu? Fes, Martí, si vols. Vinga, pregunta filosòfica, per començar. A veure, verificar que les pot entendre de moltes maneres i una cosa pot ser la definició teòrica com a tal de verificar i l'altra que podem entendre nosaltres com a verificar com a funció que fem com a verificat. Però bàsicament verificar és
partir del que diem claim, nosaltres no serem gaire tècnics, perquè em sembla que això al Twitch no es porta gaire de ser tècnics i de fer aquí definicions molt teòriques, però bàsicament el claim és allò que verifiquem, no? El Marc o el Martí mereix 1,80 m. Això és un fet. Llavors ho verifiquem per veure si això és cert o és fals, si s'està dient una dada o una afirmació que es correspon amb la realitat o no es correspon amb la realitat. Si jo mereixo 1,60 i algú diu que mereixo 1,80, doncs és fals. I si mereixo 1,80, doncs és cert. Llavors verifiquem això. I a partir d'aquí hi ha una gran complexitat de conceptes i d'afirmacions que podem verificar, ja sigui amb les vacunes fan no sé què o la Covid ve de no sé on, com coses polítiques de l'atur creix no sé quan o coses de lleis. Llavors, a partir d'aquí doncs, verifiquem per intentar aproximar-nos a la realitat a través d'una multiplicitat de fonts i d'eines que podem explicar després per intentar ser el màxim rigorosos possible per poder controlar tot el que estem explicant. I si em permets perfilar una mica, amb tot això que comentaves, Martí, és superimportant que per verificar necessitem dades i necessitem fets com a tal. O sigui, una cosa que no es pot verificar mai és una opinió perquè no hi ha dades que contrastin o lo desmenteixen. Per tant, sempre ens basem en aquestes dades que deia el Martí, en dades, en lleis, en números, bàsicament això, per poder poder tenir alguna cosa a la que agafar-nos, no? Que vagi més enllà de l'opinió. Amb coses més objectives, no? Vull dir... Correcte. Sí, i això, la part de ciència doncs, també tira una miqueta per aquí. Al final, doncs, la creació d'aquest sector de ciència en el marc de verificat doncs, va agafar tot el sentit en el moment en què va començar la pandèmia. Com deia el Martí al principi, ell va estar fent algun fact-checking científic també, doncs perquè el moment apremiava i calia també posar una miqueta de calma i una miqueta de dades a tot plegat quan al principi estàvem tots molt nerviosos. Després va ser més el marc de la vacunació, de la campanya de vacunació, que va néixer la part més de salut de verificat, doncs, per tractar temes de vacunes, temes de Covid, etc., doncs amb una certa continuïtat, no? Traient un tema cada setmana i tenint molta feina de producció, amb 2 persones dedicades pràcticament a temps complet a fer verificacions de ciència, sí. Sí, va ser una aposta molt xula. Això va ser un projecte que ha durat, d'inici durava 6 mesos, li hem donat continuïtat i comencem doncs, també a estar preocupats més enllà del Covid, no? Perquè al final doncs, una cosa de la que tots i totes estem segurs és que el Covid és un problema molt gran, però és un problema d'ara i que hi ha altres problemes relacionats amb la ciència també que ens van tocant a la porta a mesura que van passant els dies i les setmanes. Un tema gran és el canvi climàtic i per tant també doncs, cap a temes de canvi climàtic, temes de sostenibilitat, de reciclatge, etc. Doncs hi estem tendint molt ara i estem intentant doncs, treballar una miqueta en aquest sentit. Comentàvem abans a la reunió prèvia que fèiem aquest Twitch, no? del tema del Dallas Review que vam publicar fa poquet, doncs una miqueta en aquest sentit. També hem publicat coses sobre el reciclatge de plàstics, el Martí va treure un tema molt xulo sobre la contaminació, els efectes, els impactes dels llums de Nadal, una miqueta doncs anar cobrint també aquesta altra vessant. Molt bé. I com comentava el Martí, i acabo, si no m'interromps, vull dir... Endavant. Que jo tinc molta xerrera i si no se'm para... Però l'altra pota gran de verificat doncs, és el tema, és l'escola. El fact-checking al final el que fa és arribar a posar solució al problema que ja està creat, no? Però per intentar pal·liar aquest problema doncs, també s'ha d'anar a l'origen i d'aquí neix doncs, aquesta idea de l'escola de verificat de formar a nanos i a no tan nanos també, perquè també tenim diverses línies que van a buscar adults, estem anant a biblioteques a fer xerrades de fact-checking per gent de més de 55 anys, que també han estat superexposats a la desinformació, sobretot en el marc de la pandèmia, però ho estan contínuament i estan molt preocupats, hem trobat també això. Però bueno, sí, tenim una línia molt forta doncs, d'escoles que creiem molt en aquest projecte immediat però també futur i volem arribar doncs, a quanta més gent millor i quants més centres millor. I de fet en aquest marc de verificat escola, doncs amb aquesta idea d'anar-la ampliant i d'anar arribant cada vegada més lluny, doncs fa poquet que hem llançat un crowdfunding, una campanya de micromecenatge per tractar d'evolucionar
l'escola de verificat. O sigui, nosaltres ara som 2 persones que estem anant a instituts a fer un cicle de xerrades, un cicle de classes, per donar als nanos eines per poder verificar i per poder comprovar tot allò que es troben a la xarxa doncs, per ells mateixos. O almenys allò que vulguin comprovar, no? Allò del que dubtin. El que volem fer per això és arribar a quantes més escoles, perquè considerem que això és un problema que afecta a tothom i a tota la societat i per arribar a totes les escoles doncs, o tenim 50.000 formadors, que és força inviable, o bé creem una plataforma, formem els professors i a partir d'aquesta formació doncs, són els propis professors i professores que van portant la formació a classe. No? I estem en aquestes. I és molt necessari, jo penso, perquè hi ha tanta notícia falsa per internet i tothom té accés a tot, que al final... I es fa molt difícil també cribar què és fals, què és poc acurat i què és cert, no? I de fet, Jolín, molts cops caiem tots. Ve al cap ara la història aquesta del senyor que havia estat a priori en coma durant tants dies o tants anys i al final s'ha vist que no era cert. És que és constant que ens estem sotmesos a aquestes informacions poc rigoroses i, per tant, doncs, quantes més eines tinguem per tractar de posar una miqueta de llum, no vull dir en la foscor, però darrere tota aquesta informació, doncs millor. Sí. Jo recordo un cop, ara, relacionat amb això que deies, Marc, que vaig llegir una notícia que em semblava un disbarat, però que podia ser real, no? I al final, no sé quin diari era, no me'n recordo, i resulta que estan fent un estudi, era una notícia falsa, aviam quanta gent ho compartia, quanta gent li posava me gusta i tot això. Vull dir que, al final, és molt difícil saber què és lo cert i què és lo fals dins del món d'internet. Vull dir, jolín, és una feina molt difícil, penso. És complicada, però també això també la fa emocionant, al final. Vull dir, per buscar d'on surt la informació original, no? Parlar amb els experts que n'opinen d'això, anar a mirar les lleis o els papers o qui vulguis, o anar a buscar la font oficial, que és el que t'explica. Jolín, és superemocionant i també estàs en constant formació, perquè al final vas aprenent una miqueta de tots els temes que publiques. És divulgació pura, en aquest sentit. Perquè vosaltres... I emocionant. Digues. No, acaba. No, a dir, emocionant i imprevisible. Perdó, això del... Emocionant i imprevisible. No, deia, emocionant i imprevisible perquè jo crec que tant el Marc com jo, com la resta de gent de l'equip, o sigui, no és allò que diguis, va, doncs em dedicaré a seguir els partits del Barça o em dedicaré a cobrir què fa aquest partit polític, no, sinó que podem tocar tants temes variats en una setmana i hem de parlar amb tanta gent diversa i abordar tants temes diferents que és una feina que tu comences fent un tema i no saps com acabarà, no saps si l'endemà tractaràs una cosa radicalment diferent i llavors és una feina molt imprevisible, molt rica i, com deia el Marc, d'aprendre a mesura que vas treballant. No és allò de dir, soc expert en un tema, en el tema judicial o en el tema econòmic i te l'explico, sinó que vaig a envoltar-me de gent experta perquè m'ajudin a entendre-ho i també ser capaç d'explicar-ho, perquè al final jo crec que si una cosa compartim tots els que estem a verificat és aquesta inquietud per saber més, no? I aquesta passió pel fact-checking i que aprenem un munt cada setmana que fem feina perquè, evidentment, hi ha molts temes que no controlem i que hem d'assessorar-nos, anar a buscar molt, llegir moltes coses i a partir d'aquí ser capaços de fer els articles i fer les verificacions. Perquè, o sigui, el que us anava a preguntar és el vostre dia a dia en què consisteix? Vull dir, trobeu coses a la premsa o teniu suggerències de persones que us diuen ei, això és cert, això no és cert? Com funciona el fast-checking que feu vosaltres? Mira, si et sembla, comparteixo pantalla i així també veiem una miqueta com funciona verificat i les maneres que hi ha de contactar amb nosaltres. Aviam si sóc capaç. Ok. Vale. No sé si s'està veient bé. Sí. Perfecte. Doncs, aquesta és la portada. Ja haureu entrat algun cop, suposo, i si no, doncs benvinguts. Benvingudes per primera vegada. Però, bàsicament, si dic alguna cosa que me'n vaig de l'olla, Martí, avisa'm, Sí, tranquil. Però a la nostra portada tenim els 4 temes últims, doncs els tenim aquí en petit, no? En principal. Llavors ho tenim separat per seccions, política, Covid i migració, que el projecte que us deia abans el Martí
de migració que és molt xulo és aquest d'aquí, de les mentides alimentant l'odi, que val la pena de llegir. I passes una tarda, però hi ha 1001 dades per combatre la desinformació al voltant de corrents migratòries i de les persones estrangeres tant a Catalunya com a Espanya. Però més enllà d'això, doncs, tenim a la dreta del tot de la pantalla, doncs, teniu aquí el telèfon. Tenim un canal de WhatsApp a partir del qual doncs, la gent ens pot anar contactant i enviant tot allò que li ha fet soroll, sigui polític, sigui científic, sigui de qualsevol cosa, ens ho poden fer arribar per aquí. Nosaltres doncs, intentem mirar si ja ho hem fet, si hem treballat sobre aquest tema o si encara no ho hem treballat i per tant hem de fer la verificació. Aquest és un canal pel qual entren les notícies, les informacions que verifiquem. Després, Martí, també tu fas feina diari buscant. Sí, clar, en el meu cas, com que ja em dedico més al tema polític, a diferència potser del que fan l'equip de ciència, jo segueixo l'actualitat política a nivell d'entrevistes, de discursos de Parlament, de rodes de premsa. Llavors, a partir d'aquí, de seguir els temes de debat polític, doncs anar veient què es diu, què s'afirma, veure si és veritat i si no és veritat o si hi ha una escletxa per investigar o que dona peu a investigar, doncs anar a mirar què em pot sortir d'aquí i llavors començar a treballar en el tema. I un element que ens uneix a l'equip, diguéssim, de ciència i de política, més enllà del WhatsApp, que és un canal molt interessant perquè hi ha molta gent que té dubtes i que no té temps o no té ganes d'investigar-ho i que sap que ens dediquem a això, doncs que ens ho pugui enviar. També a través de Twitter, evidentment som gent que està molt activa a Twitter i llavors hi ha molts temes o bastants temes que podem treure a través de Twitter i d'Instagram, també a vegades de tant tuits polítics com missatges de desinformació científica vinculada amb la vacuna, amb la pandèmia, amb altres temes, amb el canvi climàtic, i llavors sí que molts cops hi ha tuits i fotos i vídeos que s'acaben fent virals a Twitter i que els pesquem d'alguna manera per començar a verificar-los i a vegades el Marc veu alguna cosa política i ens ho envia de «Ei, ja això, aviam si us ho podeu mirar». I jo veig gràfics de ciència o de vacunes i els hi envio perquè ells són els que controlen aquest tema. Llavors, una mica anem així mirant què es publica, què es fa viral, en especial perquè és el que té més impacte, i a partir d'aquí comença a treballar. Pel xat ens pregunten si realment us arriben gaires missatges per WhatsApp. Quants, més o menys? Doncs ara, si no m'equivoco, estem arribant quasi als 600, a les 600 persones que ens han enviat algun cop un WhatsApp. O sigui, 600 persones que ens han enviat alguna vegada. Sí, alguna cosa a verificar. No sé, més o menys cada dilluns ens acaben entrant entre 10 i 15 missatges, potser, o m'estic passant? Jo crec que fins i tot més. O sigui, jo crec que a la setmana uns 20 missatges o més o menys. Clar, va molt en funció de l'època i llavors la persona que s'encarrega com de reenviar aquests missatges a la gent que els verifiquem, doncs va entrant al mòbil de manera periòdica diàriament, jo crec, o gairebé cada 2 dies. I per tant, però jo crec que sí que és una font on traiem molts temes i on hi ha publicacions que fem que parteixen d'aquí. Sempre ho diem, ens pregunteu per un vídeo que hi ha a Twitter, o ens pregunteu per els efectes secundaris de no sé què. Vull dir que sí que és una eina útil i que també ens serveix a nosaltres perquè com que tampoc podem arribar, com deia el Marc, a tot arreu, a vegades hi ha temes que es mouen per WhatsApp i que no coneixem perquè tu vas fent reenviar i fins que això tu no arriba per WhatsApp no ho veus. I llavors també ens agrada poder rebre els inputs de la gent i que la gent també confiï en nosaltres i li vingui de gust que nosaltres fem aquesta feina i que ens demanin i ens preguntin quan tenen dubtes en aquest sentit. I relacionat amb això últim que has dit, també ens demanen que com porteu el tema de la pressió a l'hora de les afirmacions? Què passa si allò que heu verificat resulta no ser del cert? Si resulta que allò que hem verificat no és cert... No resulta del tot cert o no és cert. O sigui, que el missatge en si no és correcte. O sigui, heu fet un fast-checking i dieu que desmentiu alguna cosa i resulta que era d'una altra manera i el que heu dit resulta no ser cert. O sigui, que bàsicament que la cagueu, sí. Bàsicament. Perfecte. Doncs, mira, ja que tinc la pantalla compartida, si de cas, tenim aquí a metodologia. Nosaltres formem part del que s'anomena l'IFCN, l'International Fact Network, que és la xarxa de verificadors, diguéssim, a nivell mundial. No? Aquesta gent dona un segell de qualitat a les plataformes de verificació que compleixen una sèrie de requisits. I justament, un d'aquests requisits és ser transparent en quant a les rectificacions. És a dir, si nosaltres algun cop ens equivoquem en alguna cosa, en alguna verificació que hem fet,
hem de ser transparents, hem d'explicar que ens hem equivocat, hem d'explicar els canvis que fem a l'article a raó d'aquestes equivocacions. Aleshores, les tenim totes publicades al web. Afortunadament no han estat massa. Han estat 4 fins ara. 4 errades que nosaltres hem detectat. Les detectem, suposo, sobretot en funció dels seguidors, d'allò que ens diuen les persones que ens segueixen, que ens poden dir, ostres, mira, que aquí heu patinat, i, home, doncs, sempre que ens diuen alguna cosa com aquesta, doncs nosaltres mirem aviam si és cert que hem patinat i també considerem que a res humà no ha de passar, però si alguna vegada passa algun detall petitó, doncs sempre ho publiquem i sempre ho fem públic. Penseu també que abans de publicar qualsevol article, qualsevol verificació, això, els textos passen un procés d'edició. És a dir, el Martí pot escriure una verificació, però aquesta verificació, abans de publicar-se, la llegirà l'editora, que és l'Alba, la llegirà la Serena i la llegirà una tercera persona. És a dir, sempre són entre 2 i 3 persones com a mínim que s'encarreguen de xequejar que els enllaços són correctes, que el Martí no ha picat la gamba i que la categoria que li donem al claim, de si és cert, si és fals o si és enganyós, és acurada o no. Sí, ens diuen també que els encanta la vostra filosofia, que fa molt bona feina i que deu ser molt estressant, segurament. Com estar sempre en el punt de mira de uau, deu ser això 100% real o sabeu què vull dir? No sé. Sí, bé, gràcies pel comentari. Sí, o sigui, jo crec que és una feina molt reconfortant quan veus que la gent te la reconeix i que la gent et valora i que jo crec que també, a poc, si la gent ens va coneixent, ens envia whatsapps i també això és un element que posa en valor la nostra feina, però evidentment estem sempre en una situació de màxima complexitat perquè no som periodistes que anem a explicar que hi ha hagut un accident o que hi ha hagut una roda de premsa o que hi ha hagut un premi de cultura a una pel·lícula. Anem a ser molt rigorosos i explicar coses molt concretes que han d'estar molt ben explicades i molt ben justificades. I, per tant, sempre hi ha aquesta por o aquest neguit de, ostres, que ho fem bé i que no ens estiguem equivocant i que no ens estiguem deixant cap dada ni cap font alternativa i que estiguem veient bé les dades. I llavors, per això el que comentava el Marc dels filtres que passen als articles és molt important, perquè tu fas un tema, busques les teves fonts, algú altre se'l revisa, et fa comentaris, llavors això està bé perquè és una mica la garantia que tot el que publiquem té un segell, podríem dir, de rigor i de comprovació extra, més que potser els altres mitjans convencionals podríem dir que és imprescindible, tot i que, evidentment, sempre hi ha aquell punt de treure un tema i aquest petit patiment que jo crec que compartim tots de dir, bé, ho estem fent, estem convençuts de la nostra feina, però a l'hora de treballar sempre hi ha aquests nervis i la gent que ens coneix també ho sap, però al final també és a mesura d'anar treballant, anar coneixent les fonts i ser sempre molt una esponja a l'hora de rebre els inputs de la gent de fora i a vegades ens fan comentaris, com deia el Marc, a Twitter i tampoc tinc la impressió que siguem un mitjà unidireccional, que molts mitjans publiquen i hi ha comentaris per fer, però els mitjans així és igual. A vegades jo he fet alguns temes que ens feien comentaris i tornàvem a preguntar a les fonts o anàvem a preguntar al Departament de Salut o a qui fos per confirmar que allò que estàvem dient era correcte i llavors un cop ens responien li dèiem a l'usuari no, mira, hem parlat amb el Departament de Salut i ens confirmen que això és així o que això és això. Llavors també som sensibles a les preguntes i als dubtes que té la gent perquè creiem que també ha de ser aquesta la nostra feina. Jo us volia preguntar, relacionant amb això últim que has dit, Martí, quin és el vostre públic? Vull dir, normalment és gent de la societat o també alguns mitjans us contacten per dir ei, això és cert? Podem publicar-ho així o és usuaris normals que no són mitjans de comunicació? Martí, no sé si la vols tu o si no me la quedo jo. No, digues, com vulguis. Direm el mateix, o sigui que digues. D'acord, bueno, qualsevol cosa em dius, Sí. No, en general, el nostre públic principal al final és la ciutadania. Això està clar, que la vocació de Verificat és ser una plataforma de servei públic, no? I per tant, el primer sempre és pensar en això, en com podem ser d'utilitat. Després sí que és cert doncs, que tenim certes col·laboracions amb alguns mitjans. Per exemple, doncs, les verificacions polítiques, algunes de les verificacions polítiques també en castellà les publiquem a Neutral, que és l'agència de verificació, una de les agències de verificació espanyol.
Després també fem algun article setmanal amb el periòdico, on tractem temes més de mites, és cert que aquests hàbits que tenim són millors, etc. I les verificacions científiques també les estem publicant en castellà, o algunes d'elles almenys, a Europa Press. És a dir, que sí que tenim algun conveni amb altres mitjans. Després, no sé si serveix com a tal de verificació mitjans, Martí, no sé si a tu et consta. No, jo anava a dir el que tu has comentat, que bàsicament el que ve la gent a dir són preguntes per part de ciutadania i de gent que ho rep a través de WhatsApp o veu a les xarxes. Del que comentava el Marc, sumaria també col·laboracions amb el Time Out i amb Catalunya Plural, on fem un resum dels temes més destacats de cada mes. O sigui que sí que, perquè al final la feina del fact-checking és molt important saber-la explicar i saber-la difondre i poder arribar a la gent. I llavors una de les nostres principals obsessions és que la gent ens pugui llegir, ens pugui trobar, sigui on sigui, perquè al final la màxima nostra és no... O sigui, volem que la gent ens conegui, però ens interessa que la gent pugui llegir els continguts i pugui arribar al que nosaltres treballem. I llavors per això ens agrada també intentar estendre a poc la nostra xarxa perquè diferents públics de diferents àmbits ens puguin llegir i ens puguin trobar i a partir d'aquí també ens puguin fer el seguiment i ens puguin conèixer per enviar-nos coses. Però bàsicament tot això que dèiem abans del WhatsApp i de coses que trobem és gent que ens ho pregunta, que té dubtes o que té preguntes i que recorre a nosaltres. Vale. Guai. Doncs no sé, què voleu explicar més? No sé, si voleu explicar alguns dels últims articles que heu publicat de la secció de salut o algunes coses. Sí. I tant. De fet, just fa poquet vam publicar un article que estem molt contents de com ha funcionat, no? Hi ha moltes vegades que tu comences trobes un rumor, no? O t'envien un rumor pel WhatsApp i penses, ostres, això serà molt senzill de desmuntar. I després es tornen un monstre que costa 3 setmanes en carregar, no? Això ens va passar amb un que ens van enviar que assegurava que fer gàrgares amb betadine era bo per parar la Covid-19. Que fort, Per no contagiar-se, sí, i per no contagiar els altres. I sí, ostres, en principi és molt fort. Sí que és cert que remeis poc convencionals són temes que hem tractat molt al llarg de la pandèmia. O sigui, hem desmuntat 1000 vegades recomanacions de prendre diòxid de clor o derivats del diòxid de clor per tractar la Covid, que és una cosa que al final és molt perillosa i que s'ha divulgat moltíssim al llarg de la pandèmia. No? O sigui que és un tipus de discurs que estàvem molt acostumats a fer i que a priori semblava com senzill de tirar per terra. Però bueno, això que et poses a investigar i de sobte trobes que hi ha un betadine, una marca o un derivat del betadine que és d'ús bucal, que es fa servir sobretot en quiròfan, quan s'ha de fer alguna intervenció a la zona nasofaríngia. I per tant, ostres, mira, hi ha un producte que sí, que està recomanat per a priori fer aquestes gàrgares. De fet, això també es comercialitza i per alguna infecció bucal també es recomana. És un producte que es fa servir, el betadine, per fer gàrgares amb aquest betadine bucal per mirar de reduir les infeccions. Això està al nivell del que va dir el Trump, Sí, totalment. És que és fortíssim. De veure i així-ho. Però clar, la sorpresa va arribar quan ja teníem l'article acabat. De fet, ja l'estàvem a punt de publicar, que de sobte vam entrar, perquè havíem fet servir com a base la pàgina web de Betadine dels Estats Units. I quan vam entrar a la versió espanyola, resulta que ens vam trobar que la pròpia pàgina web de Betadine recomanava el consum de betadine, de fer gàrgares amb betadine per erradicar la Covid-19 del cos. És a dir, que la pròpia marca, la pròpia entitat era la que recomanava això. Aleshores, vam haver de tornar a treballar. D'on han tret això? Vull dir, d'on han tret que recomanava? És que no... Clar, s'han fet alguns assajos, alguns estudis in vitro, és a dir, en teixit mort. Sí. I sí que s'ha vist que al posar això, betadine en aquests teixits, s'eliminava en una gran quantitat la presència del SARS-CoV-2 dintre d'aquests teixits. Però això, a la vida real, diguéssim que no s'havia traduït, no? Sí que s'ha fet algun assaig clínic, però amb 20 o 30 persones.
i no ha tret cap resultat concloent. És a dir, no hi ha cap assaig clínic a gran escala que recomani que prendre betadina sigui una cosa bona per tractar la Covid-19 ni per evitar el contagi. Però, bueno, mira, la pàgina web es va agafar els assajos in vitro per ja directament publicar aquesta informació. I res, un cop nosaltres vam publicar l'article, que el tinc per aquí, que no està demostrat que fer gàrgares amb betadina eviti les infeccions per Covid-19, a les 24 hores vam veure que la pàgina web havia tret aquesta publicitat enganyosa de la seva web. Clar, tampoc volem... És a dir, ens va fer il·lusió en el sentit que sembla que hi ha una relació temporal. Sempre diem que correlació no vol dir causalitat, per tant, amb cura, tampoc ens hem d'atribuir mèrits de més, però sí que va fer molta il·lusió a l'equip veure que hi ha bueno, al final, potser no va ser o sigui, degut a vosaltres o el que sigui, però al final ho van treure, que és al final el que compta, no? Que van treure la recomanació. Clar, exacte. És que el bèstia, no? El que ens va sobtar tant a nosaltres és que hi hagués una recomanació d'aquest nivell a una pàgina web d'un medicament molt emprat a tot el territori espanyol. Per tant, era una cosa seriosa i sí, ens va fer molt feliços que ho traguessin. O sigui, al final aquest és l'objectiu, sempre la rectificació, no? Almenys, i com a mínim també oferir doncs, les dades correctes. Potser dintre d'un temps acaba sortint, vés a saber que algun derivat doncs, funciona, però ara per ara no hi ha cap evidència científica que demostri que el gruix de la població fer servir betadina serveixi per reduir la transmissibilitat de la Covid. Doncs aquest és un dels últims exemples i és un dels més que tenim, perquè ja et dic, ens va costar molt, era un tema que a priori sembla super senzill de fer, però quan el vas descargolant comencen a aparèixer cosetes. Sí. I després també fa poquet... Digues, Martí. No, anava a dir que això que els temes s'allarguen més del previst i més del que podem controlar és una cosa molt habitual, que a diferència potser dels grans mitjans que tu fas un article sobre sobre el que sigui, a més o menys tens apamats els tempos i les fonts amb qui hauràs de parlar, però amb aquests temes de verificar sempre hi ha un marge per l'imprevist, com dèiem abans, més enllà dels temes, de dir, vale, no? Com el Marc explicava, tenim un fil d'investigació, llavors en trobem un altre, hem de seguir per aquí, has de parlar amb experts, vull dir que és una feina imprevisible en la temàtica i imprevisible en l'envergadura, perquè és una pregunta que sempre la gent ens fa, quan trigueu a verificar un tema? Doncs depèn, perquè pots buscar un tema amb una dada o amb una cosa científica de vacuna o del que sigui, vale, és això, no, és l'altre, perfecte. Però a vegades una cosa que sembla molt senzilla, quan comences a rascar una mica, la cosa se'n va i es desmadra i llavors és molt complicat i clar, com que la nostra feina ha de ser molt precisa, molt minuciosa i molt rigorosa, hem d'anar a tot i no podem deixar, diguéssim, serrells penjats aquí i allà. Llavors hem d'entendre-ho tot i per això a vegades, com aquest cas que explicava el Marc, la cosa s'allarga, però si té la recompensa, com en aquest cas, o entre cometes ni que sigui, doncs sempre està bé perquè sempre acaba sent un petit premi a la nostra feina. Sí, sempre hi ha aquest gram d'il·lusió, no? Que fa que la teva acció hagi tingut resposta, almenys. Això sempre fa il·lusió. Sí. I jo us anava a preguntar també que, o sigui, jo, per exemple, com a usuària de Google, com podria fiar-me de les fonts que estic llegint? O sigui, vosaltres a casa també, quan esteu buscant qualsevol cosa, també feu... Bueno, és que clar, quins recursos feu servir per fiar-me, que no sigui articles científics i tal, vull dir, coses més del dia a dia, sabeu? En plan, estic llegint el periòdic o estic llegint el que sigui. Clar, o sigui, jo crec que en aquest cas, almenys a mi em passa ja com que el fet de treballar 24/7 gairebé, no? Evidentment a les nostres horaris, però vull dir que el fet de tenir fact-checking al cap, acabes també desenvolupant fins a cert punt, que jo crec que és el que anem a buscar també amb aquests tallers que explicava el Marc abans, de desconfiar una mica de tot el moment, tota l'estona. Que si tu veus una notícia que diu qualsevol bajanada que podem imaginar-nos sobre el que sigui, ja sigui polític o científic, de dir, ostres, vale, ho està dient aquesta gent, però al tanto que potser no és veritat, no? Almenys no, tenir un primer filtre de no creure-nos-ho tot de primera, sinó saber agafar-ho amb cautela. I a partir d'aquí, si vols aprofundir en la informació, doncs a l'hora de llegir l'article que sigui del mitjà que sigui, veure les fonts i veure com ho explica, perquè a vegades hi ha temes que surten i que si tu veus que cap mitjà dels grans mitjans, que són els que tenen més filtres, diguéssim,
de contrastar les informacions, ningú ho està traient, home, és sospitós. Si citen fonts properes al govern de no sé on o properes a una associació de no sé on, és menys fiable que si et diuen l'estudi aquest amb un link on tu pots llegir sobre això o una declaració textual d'una persona experta que t'explica. Vull dir que al final també depèn de cada cas i de cada informació, però el més important és tenir aquest xip encès de dir, vale, molt bé, vaig a llegir a Twitter el que em trobo, però sempre tenir la precaució de saber que això pot no ser veritat o pot ser d'alguna manera no de tot certa, sense que això no vol dir que nosaltres, diguéssim, desconfiem dels mitjans i que som antimitjans i que no ens agraden els mitjans, que no estic dient això, només de dir, bé, si jo llegeixo un tuit que diu el que sigui, si aquest tuit és un tuit random, encara que tingui 10.000 retuits, no té per què ser veritat perquè tingui 10.000 retuits. I si en canvi aquest tuit el fa una institució avalada o oficial o una persona experta també avalada pels seus emprendiments i pels seus treballs, doncs és diferent, no?, cada situació. Pel xat ens pregunten si verificat s'assembla una mica a Cibio. Cibio? No sé què és Cibio. Sí, té un paral·lelisme. A mi Cibio m'agrada molt i jo soc... m'agrada molt Cibio perquè Cibio no es dediquen tant al fact-checking perquè no són una associació de fact-checking, però nosaltres sempre diem que som un portal de fact-checking i transparència i hem fet alguns temes vinculats a la transparència de dades, de control també de les administracions. Tenim una persona, una periodista encarregada en concret i especialista en temes de transparència i, de fet, el Marc també ha fet coses de transparència aquests últims mesos. I llavors sí que Cibio se centra molt en transparència, en analitzar què diu el BOE, rascar el BOE, que és el Boletín Oficial del Estado, on surten totes les lleis de l'estat espanyol, i veure allà què es diu, analitzant contractes, analitzant adjudicacions, analitzant els indults, tenen una pàgina d'indults molt exhaustiva. Vull dir que sí que podem ser germans o cosins en aquesta lluita per la transparència i per al final intentar que la informació es democratitzi, això sí, però diguéssim que complim rols diferents i ens dediquem nosaltres més al fact-checking i ells més a la transparència i doncs a explicar tot allò que ens fa mandra, que és molt burocràtic, que és molt enrevessat, doncs fer-ho fàcil i també treure de pols aquesta burocràcia que a vegades hi ha i que és complicada també d'entendre. Sí, perquè veig que pel xat també ens pregunten què és Cibio. Jo tampoc el coneixia, Martí. Ara he vist que és una pàgina sobre tot això que deies, de transparència i de dades, no? Sí, o sigui, tenen diferents fronts. Jo tampoc soc un expert en Cibio, però sí que, per exemple, quan van sortir els indults als líders independentistes, sí que jo vaig consultar molt freqüentment, perquè era un tema que estava molt al discurs polític, el tema dels indults. Per exemple, ells han fet un recopilatori de tots els indults, crec que des del 96, no, o abans, ara em feien els números, però ja pots mirar tots els indults que s'han donat per un govern espanyol els últims 20 anys. Clar, aquests casos que va haver-hi del procés van ser molt mediàtics, però hi ha hagut molts indults poc mediàtics i la gent de Cibio fan la feina d'anar a buscar tot el que surt i que no es publicita, perquè potser tampoc interessa que es publiciti, doncs explicar-ho i fer-ho públic. Llavors, per això deia que sí que comparteixen amb nosaltres aquesta funció, aquesta voluntat d'explicar-ho tot i d'intentar posar la lupa en la feina que fan les administracions i intentar que res quedi ocult, podríem dir, que tot acabi sortint una mica a la llum i tenen diferents branques i han fet reports sobre contractació, sobre contractes menors, sobre finançament, vull dir que tenen també eines molt completes, igual que nosaltres sempre intenten... És a dir, una pregunta que potser ens podrien fer o ens faran o la gent també es pregunta i que aprofito per respondre també amb l'ajuda del Marc, és la típica i famosa de qui verifica els verificadors, que és la gran pregunta, la gran màxima de la gent que ens dediquem al fact-checking, que tothom ens pregunta, a coneguts, a gent que ens segueix, gent que ens escriu, i al final, i això ho deia vinculat amb la pregunta sobre Cibio, el que fem nosaltres és dir, nosaltres t'ho expliquem, però tu, lector, tens les eines perquè te les oferim de verificar el que nosaltres fem. És a dir, que si jo et dic que la taxa d'atur a Catalunya és del 11%, no és així, o sigui, entre cometes, no vol dir que sigui així, perquè si no la gent ja començarà a verificar, com a exemple. Si dic que és així, jo et posaré un link on tu, lector, puguis clicar i puguis verificar que el que t'estic dient és veritat. I igual que amb ciència, que si jo et dic que hi ha un estudi que diu que l'eficàcia de la vacuna és X, que tu puguis clicar i puguis trobar que el que t'estic dient és veritat. I en aquest sentit, això també és el que fa la gent de Cibio, de
treure a la llum aquestes coses, però oferir recursos i eines perquè la gent també les pugui entendre. I al final crec que aquesta és l'essència. Ser transparents, igual que deia el Marc, amb la política de rectificacions i de dir no ens has de creure perquè siguem nosaltres qui ho està escrivint i siguem periodistes i estiguem fent això, sinó perquè tu també pots fer la nostra feina, que ho intentem posar fàcil i a partir d'aquí doncs, puguis veure què t'estem explicant. Sí, sí. Doncs jo també tenia una altra... Bueno, és una curiositat, Quina és la fake news o la cosa com el disbarat més gran que us heu trobat, en plan, però com pot ser que la gent estigui publicant això? Alguna cosa que us recordeu així? Uf, Aquesta és és una complicada, bona pregunta. Sí. Mira, a mi em fa pensar fa poc la meva companya, l'Andrea, va fer un tema sobre un suposat projecte científic que provocava terratrèmols o alguna cosa així, que és una... O sigui, al final, nosaltres també parlem molt de rumors cíclics, de rumors que van circulant i van circulant i van circulant, ara no ho trobem, i es van repetint cada X anys, no? I un d'ells, doncs, és aquest, que la veritat és que no... HAARP, el projecte HAARP, aviam. Huracans, no, Marc? Em sembla que eren. Exacte, huracans, exacte, eren huracans i terratrèmols i coses, no? Que hi havia un portal doncs, que deia que podien ser creats i dirigits a través d'un projecte que bàsicament el que fa és estudiar la capa alta de l'atmosfera, vull dir, tampoc fa massa més. Clar, això, crec que al principi de l'estream també algú comentava en to de broma, sí, la Terra és plana, no sé què, no sé quantos, ostres. Aquestes coses tan disbaratades, al final, no deixen de ser una conseqüència, no?, d'entrar en bucle i entrar de manera primer suau i després cada vegada aprofundir més en aquest món de les teories conspiranoiques, d'això de creure que darrere de totes les grans veritats doncs hi ha alguna conspiranoia i alguna conspiració, perdó, i algú que sortirà beneficiat de tot plegat. En aquest sentit, ens agrada molt aquesta dona que us estic compartint ara, l'Avi Richards, que es dedica també al fact-checking, va compartir, o cada any està compartint, una gràfica de les conspiracions. I bàsicament el que ens ajuda aquesta gràfica a entendre és que per arribar a les coses grans de Quanon o de la Terra és plana o totes aquestes grans teories de la conspiració, doncs tot comença amb coses petites, en dubtar de tot, no? Dubtar de qualsevol versió oficial. La línia és molt fina entre dubtar que la Covid no fos 100% real o no fos un virus o sigui, dubtar, perdó, m'estic liant, del plantejar-se que la Covid-19 o del SARS-CoV-2 fos creat en un laboratori de manera artificial, de sobte anar saltant a coses cada vegada més xungues, als chemtrails, a la teoria de que el 5G ens matarà a tots, a que les vacunes tenen microchips, etc. És a dir, només és una petita evolució. Aquesta gràfica ho ensenya molt bé. Que és molt fàcil començar a dubtar de les cosetes, que algunes d'elles són certes, doncs, per exemple, ella posa com a exemple, no, el cas de Watergate o Free Britney, etc. És a dir, algunes conspiracions que han estat certes, no? Coses que realment han passat. Per de sobte començar a entrar en àrees de les quals no hi ha molta informació i començar a créixer i a fer créixer dintre teu doncs, aquest dubte de que qualsevol versió oficial és per definició falsa i que ens estan enganyant, no? Aleshores, aquestes coses tan boges que molts cops, ostres, verifiquem i la resposta que obtenim és, a vegades ha passat, no? De dir, home, esteu verificant unes coses que no es creu ningú. Bueno, potser a primera no és fàcil creure-ho, però no deixa de ser una bola que es va fent gran i gran i gran i començar dubtant d'una cosa molt petita doncs pot acabar fent que dubtis de pràcticament tot el que t'envolta, no? I que de sobte, doncs, fa un parell de dies o un parell de mesos hi havia, no sé si 100 persones reunides no són dels Estats Units esperant a que Kennedy renasqués. Uau! Tot comença amb una cosa petita i de sobte, doncs, acaba creixent. Al xat també es pregunten... Ai, perdó. Bueno. No, tranquil·la. Anava a fer un exemple del que comentava Marc. A mi em va fer de molt fa no gaire, un parell de mesos, 3, no recordo quan va ser, que va nevar
i la gent deia que nevava plàstic i que la neu era plàstic. I són coses que a mi em costen com de processar i de dir, ostres, és que no li trobo el raonament a dir que neva plàstic ni tampoc quin interès tindria algú a fer nevar plàstic. Vull dir que són coses que a mi em costen de processar i que són exemples del que deies tu, de coses descomunals i vaja, inversemblants que a vegades es diuen i que a mi em deixen sense saber com reaccionar, bàsicament. Doncs el que deia és que pel xat pregunten què n'opineu de l'horòscop o de les terapies alternatives. Que podeu fer passar palabra, si ho voleu. Jo puc dir que... Perdó, digues, Marc. Fes. Em sembla interessant. No, jo anava a dir només que sóc una persona molt poc experta en l'horòscop, que tinc amics que en saben molt, però que no puc respondre perquè no tinc ni idea de tot això i que a vegades fins i tot em costa saber quin és el meu horòscop. O sigui que li passo la patata al Marc perquè respongui a nivell més teòric o tècnic o com vulgui dir, perquè jo sóc un negat en aquests temes. Bueno, jo primer de tot he de dir que ostres, em sorprèn la quantitat la gran acceptació que té el món de l'horòscop en la comunitat científica, que és una cosa que m'he estat fixant darrerament i Déu-n'hi-do, Hi ha molts científics i científiques que estan molt a tope amb l'horòscop i és una cosa que no deixa de sorprendre'm. Aviam, opinió, si el que demanem és opinió, mentre no faci mal a ningú, doncs cadascú que cregui el que vulgui. Nosaltres també, vull dir, des del meu punt de vista, o sigui, és això, que mentre no deixis que aquesta creença o aquesta realitat per tu afecti realment a la teva salut i afecti els tractaments que t'has de prendre doncs, si tens una malaltia greu, etc., doncs mal no farà si no són coses substitutives, no? Aleshores, nosaltres podem discutir doncs, que darrere d'aquest horòscop o de les teràpies alternatives, segons quines, doncs, no hi ha una base científica i, per tant, probablement a nivell científic doncs, no tinguin massa sentit. Ara bé, que cadascú cregui en el que vulgui, doncs, endavant, sempre i quan no es deixi fer mal o no substitueixi doncs, les coses més contrastades per la ciència, més provades a nivell global i amb un públic major. Aquesta és una miqueta la meva manera de pensar. És a dir, això, base científica, en principi aquestes coses en tenen poca. A partir d'aquí, doncs, cadascú és lliure de creure el que vulgui, mentre no faci mal als altres i mentre eviti fer-se mal a ell mateix o a ella mateixa, endavant. No sé si és una opinió molt popular, per això, en el nostre món. Clar, el problema d'aquestes coses és quan hi ha gent que es lucra, no?, d'això i que fa de negoci d'aquestes coses i llavors et treuen els diners i tal. No sé, és complicat. Sí, clar, o sigui, al final és això, estem parlant que darrere d'aquestes coses sempre hi ha aquests diners. Nosaltres molts cops ens deien, quan verifiquem el tema aquest que et deia abans del diòxid de clor, no? Hi ha molta gent que realment s'ho creia i dubtava de la versió oficial de que el diòxid de clor no fos una cosa bona. Però tu anaves a veure després les pàgines que recomanava el diòxid de clor i és una pestanyeta que permetia comprar diòxid de clor en aquella pàgina. És a dir, efectivament hi ha un munt de diners aquí darrere que es lucra amb que la gent prengui o no una actitud envers aquesta. Teniu molts haters relacionats amb això? Vull dir, amb empreses que recomanen coses i tal, i vosaltres dieu, no, és que això no és així. O sigui, teniu molts haters de... Sí. A nivell científic, així com grans entitats, jo crec que no. De fet, una màxima també que apliquem sempre és que abans de verificar un comentari o el primer pas, al començar a verificar una recomanació, doncs és anar a l'empresa que l'ha fet o a la persona que l'ha fet i preguntar-li si realment havia volgut dir allò o si vol rectificar. Per el cas de Betadine, doncs vam trucar, no?, a l'entitat que gestiona Betadine Espanya i, si no volen fer cap declaració al respecte, doncs endavant, tirem amb la verificació. Sempre donem aquest marge, aquest benefici del dubte, no?, que ells puguin també dir, mira, si m'he equivocat o no, endavant.
Aleshores, a grans entitats, jo crec que a nivell científic no tenim com a enemic declarat cap. Després sí, individus, hi ha gent que no, a la qual no caiem bé i, i això sí que està clar. Però grans entitats a nivell de ciència, cap. No sé, Martí, al teu nivell, a nivell polític. No, jo crec que a nivell polític grans entitats tampoc tenim rebuig per part d'aquesta gent. Abans de comentar això, ja que ho comenta el Marc, faig un apunt de la metodologia, perquè abans parlàvem de qui verifica els verificadors i també, com abans explicava el Marc, el tema de les rectificacions. També tenim la nostra metodologia pública i explicada i detallada a la pàgina web perquè la gent la pugui llegir i, bàsicament, tant en ciència com també en política, un dels primers passos o un dels passos essencials és contactar amb la gent que ha fet el claim o la frase a verificar perquè s'expliqui, perquè pugui replicar, perquè pugui aportar més context i per poder dir, ei, hem vist que has dit això o que has afirmat això, en què et basaves o què volies dir o en quin sentit ho deies perquè també tingui dret a rèplica i, a part d'això, doncs, un cop fem més aviat la consulta a aquesta persona, evidentment doncs, ens envoltem, com dèiem abans, de fonts primer oficials, que són les que són fiables de nivell de dades i d'estudis i d'estadístiques i de tot el que ens cal per fer una verificació i, de manera complementària, com a font secundària, de fonts expertes, que en ciència són molt importants, però també en política molts cops són imprescindibles, de gent que en sap del tema i que ens ajuda també a entendre'l, assessorar-nos també i a poder fer aquesta verificació. I per acabar, també una mica lligat al tema dels horòscops d'abans, que potser era més anecdòtic, però també com per acabar d'explicar la metodologia, que nosaltres sempre diem que verifiquem fets, no verifiquem opinions, ni verifiquem tampoc promeses electorals o promeses a grans trets. És a dir, que si jo dic, opino que Catalunya és un desastre, molt bé, gràcies, ja està. Això és una opinió legítima, com si jo dic que Catalunya és el país més feliç del món. Feliç potser sí que ho podríem verificar, o més xatxi del món. Vull dir que al final el que són opinions no entrem a verificar perquè cadascú té la seva i cadascú pot pensar el que vulgui de manera legítima. I tampoc promeses, perquè si jo dic, prometo que faré 100 quilòmetres d'AVE, doncs això t'ho podem mirar si ho has fet d'aquí 4 anys quan s'acabi el teu mandat, però ara no et podem verificar si això és o no és perquè és una promesa i és de cara al futur. Per tant, això sí que és important que nosaltres ens limitem i de manera molt estricta a verificar fets i frases que es vinculen amb fets i amb realitats que són objectivables, que al final és el tema de la nostra feina. I tot això ho deia per una cosa que ja m'he oblidat, que no sé d'on partíem. No, el tema dels haters. No, en el tema de la política no hi ha tampoc grans entitats que ens critiquin o que estiguem en el seu punt de mira, però sí que, evidentment, en el tema de la política sempre tens gent que quan verifiques el seu partit o el seu punt de vista doncs et criticarà o et farà menys cas i quan verifiques la gent que pensa diferent doncs et donarà més bola. Això crec que és una cosa intrínseca i molt difícil de superar, que si tu votes pel partit A i verifico el B, diràs, molt bé, el B sempre menteix, i si verifico l'A i tu votes l'A, diràs, no, tampoc n'hi ha per tant. I al final crec que això doncs, és el que passa i és el que ens trobem i el que a vegades doncs, també podem llegir a Twitter. Sí. Per al xat també ens diuen que molta gent s'aprofita de la ignorància. Bueno, venint amb el que dèiem de les alternatives i tal, que molta gent se n'aprofita de la ignorància de la gent i això també, jo penso també que és molt important la feina que feu vosaltres també, perquè potser tu també pots ser ignorant en com buscar les notícies o com buscar les coses. És que això ningú ens ensenya, no? Vull dir, també relacionat amb això que dieu de l'escola que teniu verificat i tal. Vull dir, tothom té accés a tot i ningú t'ensenya com has de buscar les coses i què és cert i què no és cert. Sí, d'aquí, just el que deies, no? D'aquí aquesta idea de verificat a escola, d'anar a donar-nos en compte que no hi ha una assignatura actualitzada al currículum escolar per fer front a la desinformació. Per tant, no tan sols a la desinformació, sinó també a buscar fonts confiables a internet, a fer servir internet de manera realment proactiva i útil, no? Perquè al final l'internet és un món de possibilitats, però s'ha de servir, és el que comentàvem. D'aquí, doncs, aquesta plataforma educativa que nosaltres plantegem i per la qual, doncs, ara mateix, com comentàvem, estem anant a escoles, estem anant presencialment ara mateix a 3 centres, 4 grups de 3 centres. El segon trimestre doncs, anirem a un parell de centres més com a mínim i estem buscant doncs, per intentar ampliar una miqueta aquest espectre.
Però més enllà d'això, doncs, estem amb la idea aquesta de crear la plataforma educativa contra la desinformació i no sé per què se m'està posant tot en castellà. Potser canviem al català. Però que tenim aquesta idea, no?, d'arribar doncs, a tots els professors, a la comunitat educativa i formar els professors i professores i mantenir-los actualitzats de informació i les maneres més adequades, més acurades d'accedir a la informació i aquests cursos que nosaltres estem impartint ara mateix a les escoles i dels quals també estem rebent moltíssima informació, doncs els actualitzarem, els volem pujar a una plataforma, donar accés al conjunt de professorat de Catalunya de moment, països catalans una miqueta més endavant i qui sap si més enllà, i realment doncs, poder fer realitat, portar la cultura contra la desinformació a les aules de manera global. En aquest sentit, doncs, fa unes setmanetes vam llançar un crowdfunding per intentar finançar aquesta plataforma, el que esteu convidadíssims i convidadíssimes de llegir. Aquí us expliquem el projecte amb molt de detall i bàsicament això, la idea és donar recursos gratuïts a l'abast de tothom i sobretot anar actualitzant, no?, el contingut que nosaltres tinguem pujat al web. És a dir, nosaltres, una de les màximes que portem sempre a classe és que el contingut que anem aportant doncs, ha de ser actual, ha de ser del dia, perquè si no els nanos deixen de prestar atenció i bueno, doncs, volem intentar donar aquestes eines per tot l'equip docent. I estem molt il·lusionats amb això. Pel xat també ens pregunten, ara que heu dit això, de com us financeu. Com es financia Verificat? Vols Martí? que ataqui, Marc? Sí, si vols, sí. Vinga. No, abans de respondre això, no me'n vaig del tema, només per afegir el que deia el Marc i el que tu abans preguntaves, Cristina, que evidentment, malauradament, hi ha molta gent que s'acaba aprofitant d'aquest desconeixement, no? I al final, doncs, difondre desinformació ho fan amb mala fe, podríem dir, però també és veritat que molts cops el que ens trobem i el que passa i el que segurament heu rebut vosaltres i la gent que ens està escoltant és de reenviar-ho per si de cas, per si és veritat. M'han enviat això, us reenvio. No sé si és veritat, però per si de cas. I això és el que molts cops passa per WhatsApp. Tu reps un missatge d'alerta, hi haurà una amenaça o vindrà no sé què o passarà no sé quantos i dius, bueno, m'han enviat això, us ho envio per si de cas, perquè ho sapigueu, per si de cas. I aquí també a vegades hi ha una font de desinformació de gent que ho envia amb tota la bona fe i amb tota la voluntat d'intentar ajudar, però doncs, si això no està verificat o és poc fiable, doncs aquesta desinformació s'acaba expandint. Dit això, a nivell de finançament, el Marc ja una mica feia ara la prèvia amb aquest micromecenatge que ara tenim en marxa pel Desfake. Fa un any, gairebé, jo diria, sí, un any gairebé clavat, Sí. vam fer un altre de cara a les eleccions del 14 de febrer catalanes del Parlament, que vam verificar amb tota la potència que vam tenir disponible i que, per tant, vam fer aquest crowdfunding per tenir fons també, per tenir un equip treballant en verificar la campanya, els mítings, les entrevistes, els debats, i vam fer una feina molt intensa durant els 15 dies de campanya i durant el mes anterior, durant el mes de gener, i per tant va ser la gent qui ens va ajudar a fer-ho possible. I després tenim també en aquest, si no m'equivoco, un apartat on s'explicita, ara no ho trobo, però està per aquí, que on El tinc s'explicita... compartit, en principi, Martí. Sí, el veiem. Vale, perfecte, ara ho veig, que no estava aquí al Twitch. Llavors, aquí també, diguéssim, que s'explicita el finançament i els comptes i d'on surt cada cosa, però vaja, que sempre que hem volgut fer una passa endavant de gegant, no?, tant en les eleccions com ara amb el Desfake, intentem doncs, que sigui la gent qui ens faci confiança i qui ens financi perquè la nostra feina s'entén si és radicalment independent i radicalment allunyada de qualsevol influència tant política, que és evident i que tenim el nostre compromís, com també econòmica. I, per tant, per això creiem que aquest sistema de micromecenatge, que requereix un esforç enorme també per part nostra d'explicar-nos, d'arribar a la gent, de fer difusió del nostre projecte, que és imprescindible perquè la gent també sigui qui ens faci la confiança i qui ens permeti seguir treballant i seguir endavant amb el projecte. Sí, doncs, bueno, com ho veieu? Veieu que podem fer raids, ja? Sí, no sé, jo crec que hem parlat d'un munt de temes. No sé, Sí, Martí, si a tu t'ha teniu quedat alguna alguna cosa.
Exacte, no sé si teniu alguna cosa més a dir. Jo ho estava passant molt bé, o sigui que... Però bueno, que... poc a poc anem agafant el truquillo, això de fer tuits. Sí. Bé, sembla mentida Res, i ja noi. ha passat una hora. Sí, ha passat volant, Realment ha passat... Jo ho mirava abans, eren i 20 i de cop ja eren les 9. Ostres, sí que ha passat ràpid el temps. Res, no només per acabar, convidar la gent que ens llegeixi, que no es cregui el que diem aquí, que vagin a buscar-ho, que al final també nosaltres volem que la gent no ens cregui i si la gent no ens creu i va llegir el que fem, doncs llavors veure que ho fem bé i que som fiables, que al final no som un dogma de fe, som gent que treballa, que com deia el Marc, a vegades intentem que sigui poc, ens equivoquem, però que tot el que fem ho fem transparent i ho fem perquè la gent pugui replicar la nostra feina i que si jo et dic que una cosa és així perquè he fet aquest càlcul, et dic, doncs mira, s'han d'agafar aquestes dues dades i ho fas així, perquè la gent també pugui, al cap i a la fi, doncs, poder fer les seves verificacions i que ens escriguin missatges, que ens preguntin, que ens interpel·lin, que facin el que considerin oportú, perquè al final és una feina que fem nosaltres, perquè la gent també tingui les eines per a poder combatre la desinformació, que és el que compartim, tant nosaltres que estem, diguéssim, darrere del mitjà, com també amb la gent que ens llegeix i que ens consulta, que també treguin un ull al crowdfunding, que sempre va bé un cop de mà, que és una feina molt important, molt ambiciosa, molt pionera i que en els temps que corren és imprescindible i que estarem encantats de parlar amb qui ens vulgui preguntar i amb qui ens vulgui fer preguntes o fer consultes i que estem aquí per seguir treballant i que això del Twitch és molt divertit, francament. I que haurem de fer alguna cosa. Molt bé. Total. Moltes I res que Perdó. encantats d'haver compartit espai amb neurones fregides i de presentar-nos com a una neurona més, també, que ens fa molta il·lu i això, aviam si repetim ben ràpid. Sí, que hem oblidat de dir-ho al principi. Tenim una altra pregunta. Quanta gent sou a Verificat? Entenc. A veure, Marc, posem a prova la nostra... Bueno, jo m'he obert aquí el qui som de la web per no deixar més a ningú. Jo Que començo no per sé la si part està actualitzat. Sí, això és un risc. A veure, començo per la part de política i reso per no deixar-me ningú i que la gent que ens està seguint no ens maleeixi si ens deixem algú. A l'equip de política som 2 persones, la Serena i jo mateix, i la nostra, diguéssim, l'editora que ens coordina, la codirectora del projecte és l'Alba, que és l'encarregada d'editar els temes i de codirigir la part de política. A la part de ciència hi ha el Marc i l'Andrea, que són el duet científic de l'equip. Després tenim una persona, el Bernat, que fa els dissenys gràfics i les coses xules de locures que hi ha per Instagram, coses del Bernat, que és un crac, i la Judit, que és l'encarregada de les xarxes i de publicar els temes a Twitter i a Instagram, que és imprescindible per arribar a la gent. I de la part d'educació hi ha el Lorenzo, que és també el codirector de Verificat, que també és una mica l'encarregat dels projectes educatius. Hi ha la Sílvia, que també es dedica a aquests temes. I la Maria, que és la que s'encarrega de transparència. I ara, Marc, si em deixo algú, m'ajudes. Destacar que just hem dit adeu ara a la Susana, a la Susana Pérez, que ha estat també un bon temps, uns bons mesos amb nosaltres a la part d'educació, sobretot ella fent classes a universitats. Però jo crec que això, doncs devem ser 10 persones, no? Déu-n'hi-do, Sí, incloses totes. Poc a poc. Sí, el Martí és dels veterans i vull dir, ha sigut un creixement ràpid, aquests darrers mesos. Sí. Que guai. Molt bé, doncs voleu que ho deixem aquí? O sí, no sé si voleu escriure alguna cosa més. Però pel xat ja no... Doncs per meva jo crec que també queda tot dit. Doncs abans de dir res, que m'he oblidat que tenim com a tècnic el Toni, que no ho he dit al principi, que és el que fa que això estigui funcionant de la manera correcta. I moltes gràcies, Martí i Marc, per explicar-nos Verificat. Merci a tu, Cris, per estar atenta i fer totes aquestes preguntes. Guai. Un plaer compartir-ho amb vosaltres i merci també per convidar-nos i per poder-nos explicar aquí amb vosaltres i amb la vostra gent, que sempre és un plaer. Sí. I gràcies al Toni, òbviament, també que ha estat allà tancant. Doncs ara suposo que farem el raid, no? Sí.
Ara... Vale, perfecte, doncs. Adéu! Adéu, gràcies. Adéu. Que vagi molt bé. Merci. Adéu, adéu. Un plaer. Vale, ja està. Sí, ja està. Molt bé. Molt bé, Què ha anat això.